Setembre. Com cada any, arribava un nou curs. En canvi, aquest anava a ser diferent. Començava una nova etapa, una nova i emocionant experiència, però no per a mi. Des del principi de l'estiu sabia que aquest marcaria un punt i a part, que després res seria com aleshores. A pesar que vaig intentar desconnectar tot el que pogué perquè era conscient que l'any vinent seria difícil i exigent, el període estival va estar marcat per la teua absència. Finalment, l'inici de les classes obligava a dir adeu, i en l'adeu la tristor apareixia lentament al meu interior. Tristor produïda per la sensació que els teus estimats, aquells que fan més lleugers els teus dies, se'n van. Tot comença amb una proposta suggeridora. Nosaltres érem joves i inexpertes, no conscients de tot allò que podíem aconseguir solament posant en comú una història. Aquests senzills moments de compartir punts de vista i opinions ens havien fet apropar-nos un poc més si això era possible. Passen les setmanes i una proposta de treball em torna la il·lusió, una oportunitat d'apropar-me a tu. El temps cura, t'adones que sempre queda aquesta persona important al teu costat, la qual és un pilar fonamental on recolzar-te i per molts distanciaments entre nosaltres dos, l'amistat que ens uneix és massa especial. Un simple llibre és excusa suficient per fer-nos recordar tot el viscut i augmentar, si això és possible, la meva estima per tu. Què significaves per a mi? Els mesos previs havien sigut durs. Hi havia exàmens i treballs per tot arreu, però tot era tan fàcil quan tu hi estaves. Es pot estimar de moltes maneres, i la nostra és única. Això mai anava a canviar, solament tu i jo sabem que allò que teníem era especial, t'estimava i m'estimaves.